Estem al Yoyogi Park, davant del Yoyogi Gymnasium, que aquí és on els passats Jocs Olímpics del 2021, que s'havien de fer el 2020 però per la pandèmia es van fer el 2021, es van disputar les proves d'handbol. Però és que molts anys abans aquest gimnàs va ser molt important perquè es van fer no només l'handbol, es van fer moltes proves, es va fer el bàsquet, per exemple, o es va fer la natació en aquest pavelló, que com veieu té un disseny tan espectacular. Va ser una revolució arquitectònica l'any 64. Penseu que aquells Jocs de Tòquio del 64 van ser els primers jocs que es feien a l'Àsia. Van ser els primers Jocs Olímpics retransmesos en color i en directe per televisió a Europa i a Nord-Amèrica. Què tal, amics? Com veieu, estic a l'Estadi Nacional de Japó, també anomenat Estadi Olímpic de Tòquio. Estem aquí a Tòquio i hem vingut sobretot per explicar-vos coses dels Jocs Olímpics. Aquí s'han disputat dos jocs, aquest estadi es va remodelar completament. Ens trobem al costat de Meiji Park. Com us deia, aquests Jocs del 64 van ser molt especials, van ser els primers que es van disputar a Àsia, van donar peu a un canvi absolutament gran d'aquest país, un país que tenia moltes ganes d'obrir-se a l'exterior i de netejar la seva imatge malmesa a la Segona Guerra Mundial. Aquell medaller d'aquells Jocs del 64 va acabar primer als Estats Units per més ors, 36 ors, segon la Unió Soviètica, que va ser la que va aconseguir més medalles, i tercer el Japó, que ja començava a ser una potència esportiva important. La flama del PBT olímpic d'aquest estadi que es va encendre aquí al darrere meu, la va encendre un supervivent del bombardeig d'Hiroshima, Yoshinori Sakai, que va néixer a Hiroshima el mateix dia del bombardeig i que es va poder salvar el 6 d'agost de l'any 1945 i que va poder encendre el PBT en aquest estadi. L'etíop Abebe Bikila, que alguns recordareu perquè als Jocs Olímpics de Roma va treure la medalla d'or corrent descalç pels carrers de la capital italiana, aquí a Tòquio ja va córrer amb sabatilles, però va aconseguir una fita absolutament històrica, que és revalidar el títol de la marató. Ningú havia guanyat dues maratons olímpiques consecutives fins que aquest etíop Abebe Bikila va aconseguir aquesta gran fita. A nivell d'altres esports, us vull destacar també la natació, que sempre és molt important en els Jocs Olímpics. El nedador Don Schollander dels Estats Units, molt jove, amb només 18 anys, va aconseguir guanyar 4 medalles d'or aquí als Jocs de Tòquio del 64 i un total de 8 medalles, que fins a aquell moment ningú havia guanyat 8 medalles en uns Jocs Olímpics, per tant una fita absolutament de rècord. A nivell tecnològic, aquí al Japó els interessa molt tot el tema tecnològic. Us he de dir que es van començar a fer les primeres càmeres lentes, es va començar a enregistrar els temps dels atletes per ordinador i va ser els últims Jocs Olímpics que en atletisme, per exemple, registraven el cronòmetre de manera manual. El judo i el voleibol, com sabreu, són esports, a part del beisbol i també el futbol, són esports molt populars. Doncs el judo i el voleibol van tenir la gran sort d'aparèixer en el programa olímpic en aquells Jocs de Tòquio 64 i des de llavors ja sempre s'han mantingut en el programa olímpic. Us vull destacar també llegendes de l'esport japonès de tots els temps. Si parlem d'esports tradicionals, evidentment al Japó els esports de lluita són molt importants. Vull destacar, evidentment, el sumo, ja el coneixeu, i el kendo també, però el judo i karate, que són olímpics, i entre ells una figura absolutament mítica en el judo japonès com Yasuhiro Yamashita, que en els anys 80 va ser un judoka absolutament legendari d'aquest país. Per tant, anoteu-vos aquest home, Yasuhiro Yamashita, en judo. Si parlem d'esports ja d'equip, aquí trobem esports olímpics com el voleibol, on el jugador Shigeo Yamada dels Jocs del 64 podríem dir que és una figura absolutament important. Us vull destacar en el beisbol, que també té moltíssima afició. Pel que fa al futbol, Kunishige Yamamoto va ser una gran figura als anys 70 i 80
i ja més darrerament haureu vist molts jugadors que han arribat a jugar a Europa, a la Lliga Espanyola, a la Lliga Italiana, a la Lliga Alemanya. En el bàsquet vull destacar un jugador dels meus estimats Los Angeles Lakers, Rui Hachimura, que tot i ser de mare africana, el pare és japonès. Aquest alè dels Lakers és una gran figura, amb 27 anys que té ara. També Yuki Kawamura, el base que està als Memphis Grizzlies, també un jugador molt important. I en altres esports, si parlem ja novament d'esports individuals, podem parlar de la gimnàstica, on Sawao Kato als anys 70 va ser un gimnasta importantíssim. Després a la natació, molts campionats de natació s'han celebrat. Fukuoka, que està una miqueta més al sud, ha tingut molts campionats de natació i de waterpolo. Daiichi Suzuki, als anys 80, és una de les majors llegendes en natació d'aquest país. En atletisme us vull destacar Naoko Takahashi, una atleta molt important de l'any 2000. Pel que fa als esports de motor, Japó és líder, podríem dir, a nivell mundial. En Fórmula 1 hi ha un circuit com el de Suzuka, que està en aquesta mateixa illa de Honshu, que és un circuit permanent on es fan sempre cada any grans premis de Fórmula 1. I després us vull destacar que hi ha hagut diversos pilots al llarg de la història, no molt destacats, això sí, però en els anys 2000 Takuma Sato com un dels pilots més importants de la història d'aquest país en Fórmula 1. Després també motociclisme, que són d'aquest país, els 4 grans fabricants a nivell mundial. Honda, la marca que fabrica més que ven més motos, concretament 17 milions de motocicletes a l'any, és Honda, és japonesa. Després també tenim Suzuki, Kawasaki o Yamaha com a marques molt importants. Per tant, la indústria automobilística i especialment la indústria també de les motocicletes és molt important en aquest país que, com veieu, ha tingut grans esportistes, grans llegendes, estima molt l'esport, gaudeix molt del moviment olímpic des de Tòquio, Estadi Nacional del Japó, Joan Montaner pel Canal Muntanya.